per no endarrerir una mica tot l'acte, com no volíem endarrerir l'acte i tot això, hem pensat que mentre esperem que arribi Joaquim Ruiz d'Arbudo perquè ens expliqui això, llegiríem la carta que hem rebut de la Carme Forcadell. Mentrestant, així aprofitem que és l'última de les que s'han anat enviant, l'última que han rebut de la presidenta del Parlament. Estimada Cina, moltíssimes gràcies per la teva solidaritat i estima. Més fort, vale. Estimada Cina, així? Sí. Moltíssimes gràcies per la teva solidaritat i estima. M'agradaria que fessis arribar també el meu agraïment als amics i amigues de la Tercera Joventut de la República. Perquè jo vaig escriure la carta en nom de tots, eh? Sé que no estem sols, que hi ha persones com vosaltres que treballen incansablement per la nostra llibertat. És impressionant la força de la gent i totes les manifestacions que es fan arreu del país. Som un gran poble i n'estic orgullosa. Soc conscient que sóc a la presó per haver defensat la sobirania del Parlament, la llibertat d'expressió i el dret d'iniciativa dels diputats i diputades com a legítims representants del poble de Catalunya. Soc a la presó per haver complert amb el meu deure com a demòcrata i com a presidenta del Parlament. Malgrat les dificultats, intento passar els dies. Avui en feia 64, amb la màxima dignitat possible, perquè sé que la meva dignitat és la vostra. Gràcies, infinites gràcies, i una immensa abraçada als amics i amigues de la Tercera Joventut de la República. Presó d'Alcalá, México, 26 de maig de 2018.